Presento aquest vídeo titulat el Commodore 64 i el protocol de comunicacions RS-232. L'home sempre ha tingut la necessitat de comunicar-se. Ho ha fet mitjançant la creació del llenguatge. Però a mesura que la tècnica ha anat avançant, ha estat necessari crear llenguatge perquè les màquines poguessin parlar entre elles. S'han anat creant protocols de comunicació estàndards. El que avui us explicaré és el protocol sèrie RS-232. L'objectiu d'aquest projecte és aconseguir comunicar el Commodore 64 amb un PC mitjançant el protocol RS-232. Ho aconseguirem? Anem a veure! El protocol seria RS-232 ha estat un sistema de comunicacions entre dispositius molt estès. Encara, avui dia, és molt utilitzat per configurar i monitoritzar equips creats de fa uns anys. Un dels connectors més habituals és el DN9, com aquest. També podem trobar aquest tipus de connectors de 25 pins, el DB25. El Commodore 64 ha implementat el protocol RS-232, però les tensions són del tipus TTL, és a dir, de 0 a 5 volts. En canvi, el protocol sèrie utilitza tensions entre menys 12 i més 12 volts. Amb aquest protocol podem establir una comunicació fiable fins a 15 metres. Més que aquesta distància ja és un problema, ja que el cable té una alta capacitància. En cables especials de baixa capacitància es diu que es pot arribar a uns 300 metres. Com podeu veure, aquí tenim aquest diagrama de temps i de tensió que ens el proporciona el protocol RS-232 del Commodore 64. Tota comunicació amb el protocol RS-232 comença amb un bit de start i acaba amb un bit de stop. Quan comencem amb un bit de start, el receptor interpreta que comencem a enviar la informació i que quan acabem amb un bit de stop interpreta que ja hem acabat d'enviar la paraula de 8 bits. Per exemple, estem en un estat de repòs de 5 volts. I passem de 5 volts a 0 volts, el receptor interpreta un bit d'estat, que això vol dir que comencem a enviar la informació, 0s i 1, 0s i 1, 0s i 1s, i quan acabem amb un bit d'estat, interpreta que ja hem enviat la paraula de 8 bits. Com hem comentat abans, el Commodore 64 ens proporciona tensions de 0 a 5 volts amb la tecnologia TTL.
però realment el protocol RS-232 en proporciona 12 vol, menys 12 vols i 12 vols. Veiem que ara, que quan tenim 5 vols amb la tecnologia TTL, amb el protocol RS-232 en tenim menys 12 vols. I quan amb la tecnologia TTL tenim 0 vols, amb el protocol RS-232 en tenim 12. Per poder adaptar-nos a aquestes tensions haurem de posar un adaptador, com aquest. Com podeu veure, el D9 anirà connectat amb el PC, que anirà connectat amb el PC, i aquests 4 pins aniran connectats a la placa protoboard del Commodore 64. I aquest adaptador el podem trobar a la web o a internet per 1 o 2 euros. El connexionat de l'adaptador i del user port del Commodore 64 són aquests 4 pins de l'adaptador, que són aquests 4. El GND, que s'ha anomenat el ground, que va connectat en el pin A i N del user port del Commodore 64. El TXD anomenat emissor va connectat en el pin M del user port del Commodore 64. En el RXD, que s'ha anomenat receptor, va connectat en el pin B i C del user port del Commodore 64. I l'alimentació de l'adaptador va connectat al pin 2 del user port del Commodore 64, que li dona 5 volts per alimentar l'adaptador. Aquest esquema general del nostre projecte per comunicar-nos amb un Commodore 64 a un PC via el protocol sèrie RS-232. Hem tingut que instal·lar-nos al PC dos programaris. Un, que és l'Hyperterminal, que ja estava instal·lat des d'un Windows 95 fins al Windows XP. I també, si vosaltres teniu un Windows 7 i un Windows 10, també us podreu descarregar a internet. O sigui, el podreu descarregar a internet. I també funciona correctament. En el CoolTerminal també hem provat aquest programari, altre programari més modern, que també serveix pel Windows 7 i Windows 10. I té més funcionalitats que l'Hyperterminal. Heu de tenir aquesta configuració pels dos programaris. Primer, bits per segon 1200, que és el màxim que permet el protocol sèrie RS-232 del Commodore 64. Els bits de dades són 8, els bits de stop són 1 i el control de flux és cap. Anem amb el Commodore 64. Hem creat dos microcodis, un de RX, que és receptor, i l'altre és TX, que és emissor. Aquesta comunicació està en mode half duplex, que vol dir que si executem aquest microcodi RX receptor, no podrem executar aquest microcodi, que és emissor, i a l'inversa. Per un altre projecte es podria crear un hiperterminal del Commodore 64 a fi de tenir una comunicació full duplex, com per exemple la que tenim en un chat actual. Ara us explicaré el microcodi de recepció del Commodore 64.
En primer lloc, a la línia 10 tenim una instrucció que és l'Open 2.2.0, que ens fa obrir un port del Commodore 64. El número 2, el Commodore 64 ho identifica com el dispositiu RS-232, com el protocol RS-232. Després tenim una altra instrucció, que és el CHR$8, que ens indica la velocitat de transmissió i recepció del Commodore 64. Com hem dit abans, és 1200 bits per segon. Això ho podeu trobar en el manual de programació del Commodore 64. Després d'aquesta línia, de la línia 10, passem a la línia 20. Aquesta instrucció diu get coixinet 2, que vol dir que tot el que agafi el protocol RS-232 ho emmagatzemi a la variable a$. Diu, si a$ és igual a blanc, aleshores ves un altre cop a la línia 10, i així és un bucle, fins que en vez de blanc és un altre caràcter. Llavors, si és un altre caràcter, passem a la línia 30, i que diu print a$. Llavors diu que el que hagi rebut del PC, que ho hem emmagatzemat a l'a$, que ho pinti a la nostra pantalla. I després diu que tornem a la 20, i així és un bucle fins que torni en vez de blanc. Ara us explicaré el microcodi d'emissió del Commodore 64. Primer comencem amb la línia 10 amb la instrucció d'obrir el port del Commodore 64. Després, amb la instrucció CHR$, que és configuració dels bits per segon. I ara passem a la segona línia, que és a la 20. Tenim la instrucció print #2, que vol dir que tot el que hi hagi entre parèntesis, entre cometes, com el que tenim aquí, diu hola, soc el Commodore 64, que ho enviï en el port RS-232. Ara us faré una demostració de com comunicar el Commodore 64 amb un PC. Ho faré mitjançant el CoolTerm, un programari modern que té més funcionalitats que el HyperTerminal. Anem a executar-lo. Obrim el CoolTerm 0 perquè ja tenim tots els paràmetres configurats. Ja el tenim obert. Ara ens connectem amb el CoolTerm. Ara anem a l'apartat del Commodore 64 per carregar el codi RX, que vol dir receptor. Ja el tenim. Ara faré un list. Aquest és el codi. Faré un run. Ara el Commodore 64 està a l'espera que el PC li enviï caràcters. Ara, si aneu a la pantalla del Commodore 64, veureu que el que això ha escrit en el PC estarà en la pantalla del Commodore 64. Vol dir que ha funcionat correctament. Ara carregarem el microcodi TX, que és l'emissor. Faré un run stop i faré un clear home.
rics. Si l'ha trobat, faré un list. Aquí és el codi. I està dient que tot el que estigui dintre de cometes, entre dintre de cometes, s'enviarà pel port RS-232 cap al PC. Anem a veure. Faré un run. I com podeu veure, en la pantalla del PC surt. Vol dir que ha funcionat correctament. Així és tot, amics. Gràcies per mirar-me. Ens veiem al pròxim vídeo.